Bon dia, companys i companyes de l'escola, pares, mares, avis, àvies, tiets, tietes. Avui, els alumnes de quart us representaran l'obra de teatre de Sant Jordi, la versió barcelona de la coneguda llegenda, amb música en directe de Flaviol. Esperem que us sigui del vostre grat. Petaki una vegada un lloc on hi havia una gent que vivia molt feliç. En aquella vall hi havia un poble de pastors que cuidaven els seus ramats i de pagesos que conreaven la seva terra. En aquell poble hi havia un castell on hi vivia un rei que governava amb benevolència i justícia. Una reina que era molt volguda pel seu poble. I la princesa. Ehem! La princesa! On és la princesa? La princesa Jordina era una noia molt volguda pel seu poble, però era en el son dels seus pares. Li agradava jugar pels camps, córrer, divertir-se, anar tot el dia descalça, fer taekwondo i estripar la roba elegant que la gent de Palau feia per ella. Thank you.
Paz.
em donaràs una mà de la princesa. Anem cap a palau! I van anar caminant pels camps que cobrien la vall. Aviat van arribar al palau. Qui molesta el palau del meu rei? Soc el poble, soc el cavaller, si el cara jo et tira, i soc el portaveu dels nacions d'altres. I què vol la reina del meu rei? Que li donen una peça de carn cada dia. Amb una mica de verdureta. Amb una mica de verdura. O si no, destrossarà tot el poble i correrà el pànic per tot arreu. Deixa'm que m'ho rumiï. Demà tindràs una resposta. L'única resposta possible és que li doneu el menjar. O del contrari... Mentre en Carallot i el drac anava cap a la cova, el rei pensava què fer amb la seva esposa. Esposa meva, tenim un problema greu. Sí, marit meu, però quan tenim problemes sempre recordem els darrers més valents de la vida. És veritat! Aquell treball és per als menjadors! El rei va fer tirar un de la res més valent de tot el rei. Aquí els tenim, forts! Valents! Antius! No coneixen la por ni el descans, la gent que es podria dir ells mateixos. No, no, jo sóc el capità Matarruja i amb el meu escut coneixo els meus favorits. Jo sóc el tort espoderós i amb el meu martell correu la desgràcia als enemics. Jo sóc l'home negre i tothom s'enamora de la meva desgràcia. Jo sóc el cavaller de ferro, de ferro és el meu coratge. Estimats amics meus, necessito la vostra servei. Aneu a la cova de drac i acabeu amb el perill que ens envolta. Els quatre guerrers van recórrer amb valentia el camí que els separa. I a l'arribar a la cova van dir... Furisme de la cor, pensant que defensar una bona causa es va enfrontar als altres. Ja està, els cavallers van tornar derrotats de palau.